Ràdio Sant Boi. L'espai de l'home curiós. Un quart d'11 del matí. Tornem a ser altre cop al moment de les curiositats. Tornem als dimarts de l'espai de l'home curiós, al racó de la República Samboiana, on el nostre col·laborador, l'Ireneu Castillo, fa de detectiu de la història per recuperar els capítols més curiosos i desconeguts del nostre passat. Bon dia, Ireneu, ben retrobat al programa. Bon dia, Amadeu. A propòsit, si jo l'altre dia et vaig veure per la televisió, avui he de dir que també t'he vist als diaris. El titular deia que has portat el cas del Pi de la remunta, que ho vas explicar molt bé aquí, al Parlament Europeu. Déu-n'hi-do. Hombre. Sí, què ens has d'explicar? Perquè ja comences a ser l'home curiós, però també l'home entremaliat de l'Hospitalet per molts polítics. Bueno, a veure, ja em mira malament. O sigui, per allà a l'Hospitalet, per això m'he de venir cap a Sant Boi, perquè per allà ja em miren malament. Ho sé. O sigui, bueno, home, tu pensa que si necessites un exili a Sant Boi, un exili samboià, aquí a la República Samboiana el tens. Doncs penso que qualsevol dia d'aquests m'he de vindre cap aquí. No pateixis, que et podem exiliar i... No, però escolta'm, això està molt bé, això està molt bé. Ho estàs portant fins a l'extrem de, diguéssim, de la perseverança i les ganes de dir, escolta, bueno, és que ens obliguen. No ens fotran el pi en l'aire. És que ens obliguen. O sigui, no és una cosa d'aquelles que diguis tu vulguis. No, o sigui, tu el que voldries és que amb un parell de trobades ja ho tinguessis arreglat. Però no, aquí es posen en banda, en tanquen en banda, per què no ho saps? Tu imagines, però no ho saps, i, bueno, doncs, escolta, fins on arribem. Bueno, sàpigues que és molt maco, però que la pugna ara serà important. Bueno, i saps que no és fàcil, no. Però tu, vinga. Bueno, no és, això no és una cosa de fa 2 dies, o sigui, ja portem diversos anys ja fent-ho, amb la qual cosa, o sigui, simplement és una passa més. Una passa més i potser una passa important. Almenys intentem que sigui ja lo que sea, oiga, lo que sea. No? El nostre suport, tu ja ho saps. Moltes gràcies. Tu ets dels nostres, per tant, el nostre suport, i sempre estarem al costat d'aquelles iniciatives que vosaltres porteu i que tu mateix, des de fa anys, com tu dius, estàs intentant lluitar, que no és una altra cosa que sentit comú. No soc jo sol, també cal dir-ho. Els teus companys, és veritat. A mi m'han posat allà al davant i si se m'emporta algun, se m'emportarà a mi. Perquè ets l'home mediàtic. Perquè també ets l'home mediàtic. Bueno, possiblement sigui el que tinc menys por de posar-me davant dels mitjans. Això sí. Menys vergonya. Les primeres vegades, quan em va posar, tu, posa't tu. Que no vol dir, perdona'm això, no vol dir que siguis un poca vergonya. No, però que no tens tanta vergonya. Al contrari. No tens tanta vergonya. No, la veritat, això és una iniciativa plena de sentit comú, per tant, nosaltres al teu costat. Moltes gràcies. I abans de posar-nos-hi, recordem sempre als nostres oients que en el teu blog, el Memento Mori, podran trobar els articles de les qüestions que tractes aquí i moltes altres històries curioses. Ja anem pel 1088, 1089, ara no me'n recordo exactament. Impressionant. I més d'1 milió de visites. Sí. Això ja sembla la web de la Coca-Cola. No, t'ho dic en sèrio. Això és brutal. No sé jo si tant. Estem sobre 500.000 visites al dia, això sí que t'ho sé dir. Memento Mori, de l'Ireneu Castillo. Preneu nota, Memento Mori, paga la pena. Avui, fent de detectiu, com dic jo, ens desvetllaràs com va estar una geografia que ens és molt propera i que al transcurs del temps l'ha anat modificant de manera profunda. Efectivament. El nom de la història que ens proposes avui és el Delta del Llobregat, una costa en retrocés. Efectivament, sí senyor. Molt bé. Això, Ireneu, vol dir que el dibuix que coneixem avui en dia del nostre delta és molt diferent del que era fa un munt d'anys. La veritat és que sí, ha canviat. Comença a ser-ho, almenys. Ha canviat molt. I el més curiós, a banda de que, per exemple, el 1852 es va voler instal·lar un far, per alguna cosa que també ens explicaràs, és el fet de que per mà de la natura, però també de la persistent, diguem-ho així, obsessió de l'home per agredir la natura, el delta va tibant i va anant provocant el retrocés de la costa. Efectivament. Maresmes, erosió, cabdal d'aigua a la baixa, més erosió,
més agressions al medi. Ens ho expliques i nosaltres en prenem nota, què et sembla? Sí, sí. Doncs va, vinga, quan vulguis. Almenys intentaré explicar. Vinga, segur que molt bé, com sempre. Oh, sí. Bueno, de totes formes, de primeres, suposo que tothom deu saber més o menys on estem i què és el Delta del Llobregat. Recordo una mica, per algun A despistat. veure, més que res perquè sàpiga... No és en conya, perquè és quan broma. jo estava estudiant geologia tenim un company que se'n va anar fins a la desembocadura del Llobregat i ens va dir, escolta, jo no he vist cap delta. Mare Com que no has vist cap delta. Tu, escolta, no, mira, Mare de Déu. si és el tros que va pràcticament des de... Bueno, va des de Martorell, no? Però Sí. més gran des de Sant Boi, doncs fins al Prat, o sigui, tota la costa, tot allò fa com un vano. Sí, senyor. I tot això és de posició del riu durant molts milers d'anys, i llavors s'ha fet un delta. O sigui, pots imaginar, i estàvem parlant d'algú que en principi estava estudiant la geologia i havia de saber què era. Per tant, ho hauria de saber. O sigui, que diguem que el desconeixement pot ser general. Segur, Però, segur. De tal forma que és això. Bueno, el delta, doncs, el que diem, doncs és el tros de terra que va pràcticament des de la sortida aquí de Sant Boi, doncs, fins a Montjuïc i fins a Castelldefels. Doncs, tot aquest vano de terra, doncs, això és de posició del riu i això és el que diem... Això ho considerem el Delta del Llobregat. És el que es diu Delta del Llobregat. Molt bé. Doncs bé, doncs aquest Delta del Llobregat, o sigui, quan escoltem retrocés de la costa i tot això, doncs el més normal és que ara te'n recordes doncs, del Delta de l'Ebre, que si la platja de la Marquesa, que si el Trabucador, que si això... Aquells camps de rossos. Exactament. Però, de fet, és que nosaltres tenim un altre delta que era tan viu fins fa un segle com el que és ara el Delta de l'Ebre. Bueno, el que li estan deixant fer el Delta de l'Ebre. I tal com has comentat tu, doncs, bueno, doncs a l'Ebre, o sigui, l'Ebre, al Llobregat, doncs, ha anat fent... Retrocés, digue-li així. Sí, ha anat retrocedint, però bueno, al començament, des dels romans, doncs, va començar a avançar i, bueno, doncs, fins que ha arribat a aquesta alçada. Doncs, bueno, tota aquesta tendència a posar terres, a partir del 1852, doncs, comença a retrocedir. El 1852, doncs, es va veure la necessitat degut a tots els baixos, els bancs de sorra que hi havia tota per la banda de prop de Montjuïc i tal, doncs es va veure la necessitat de fer un far. Quan es va fer, de fet encara existeix aquest far, encara existeix, el que passa que està perdut enmig de la zona franca. Clar. I si saps que existeix, doncs... Saps que està allà, que ja hi ha una mena d'objecte que, bueno, que... Sí, que dona voltes i fa llum. Exacte. Però, bueno, ha quedat totalment descontextualitzat perquè queda... doncs fa un temps això. Doncs aquest far, que se li diu la Farola, doncs en el seu moment doncs, estava a 320 metres de la costa. O sigui, estem dient doncs, més o menys com el Delta de l'Ebre, doncs, que estigués doncs, 300 metres a l'interior. Sí. Doncs, molt a prop, vaja. Fins i tot, exactament, fins i tot hi havia entre la costa, diguem que entre la platja i el far, hi havia un lloc de llacunes que estava entremig, o sigui, no estem dient que estigués una cosa a prop, de tal forma que havia espai doncs, per tenir llacunes i tal. Doncs, bueno, doncs amb el temps aquest delta anava avançant 2 metres l'any. Bueno, pots imaginar tot l'avançament que hi havia. Exactament. Però a partir de 1852, una mica més, als 60, coses així, que ja es posa el canal de la Infanta a principis de segle, es fa el canal de la Dreta, es comença a treure molta aigua de cara a l'agricultura i tal, el cabal del riu minva. Llavors, com minva el cabal, no arriben terres, no arriben sorres i bueno, diguem que el delta deixa d'avançar. Això significa que, clar, el mar continua tenint la seva força, de tal forma que comença a erosionar. Està començant a erosionar i de mica en mica doncs resulta que t'estàs quedant sense delta. Bueno, en principi, al 1921 la costa ja està a 215 metres del far. Agafem el far, que diguem que com a punt fix. De referència o el que sí. Punt de referència. Doncs el 21 doncs, estava a 215 metres. I ja comença a afectar una mica les llacunes. Però és que el 1930, o sigui, 9 anys després, ja està a 125. El 1948 a 20 metres i el 1954 li han de fer una escollera al far perquè s'havia descalçat pràcticament perquè li havia picat directament al mar. O sigui, era, diguem que era una península. De fet, hi ha fotos aèries que es veu
que és que el far era una península. Curiós, I estem parlant, això. i estem parlant que menys de, o sigui, en 100 anys abans doncs estava a 320 metres. Clar, tot això, tota aquesta terra, doncs, desapareix, i com el riu no el posa, doncs no es pot avançar. Clar, hem de comptar que en aquest moment, com el riu no porta sorres, les corrents que hi ha de marines venen, en aquesta zona de la costa, venen de nord a sud. A Montjuïc fa un efecte d'ombra de tal forma que totes les sorres queden a l'altra banda, queden, diguem que a la banda de Barcelona, i a aquesta banda d'aquí doncs no li arriba cap. Si no li arriba del riu, no li arriba d'enlloc. I allò comença, doncs, a tot el que ha passat. Està claríssim. Exactament, llavors comença tot a endarrerir. Clar, a veure, en aquest sentit, doncs, resulta que com no es posa a terra, doncs allò tira cap enrere, i això passa en el 1966, comença amb la construcció del port interior i diguem que l'ampliació del port cap al sud, fa que el delta es quedi fossilitzat fins a cert punt. De tal forma que, clar, a sobre, com no li arriba a terres, pels àrids, o sigui, es fan unes extraccions d'àrids brutals, que és el que comentaven la setmana passada. Encara se'n fan. Sí, no, però es feien de la mateixa llera. O sigui, en comptes de fer un forat al costat que no afectés diguem que el delta, es feien de la llera mateix, que és el que vam comentar la setmana passada respecte al pont Reial, que el van descalçar, va baixar 2 metres. Ho recordem. Doncs clar, això tot el que aconsegueix és que allò no arribi enlloc, o sigui, no arribi cap terra de cal forma. Fins i tot el 1974 doncs es fa la Baells, l'embassament de Baells, el poc que podia baixar per aquella banda tampoc, o sigui, de tal forma que pràcticament es redueix pràcticament a zero diguem que les terres que arriben i que eren el que permetien al delta, o a tota aquesta terra que coneixem avui com el delta, que anés avançant o que almenys tingués una certa activitat. Doncs bueno, total, que amb la construcció de la zona franca, del port interior i tot això, la banda esquerra queda fixada, de tal forma que naturalment, i diguem que activament, queda morta. I ara, tal com estem ara, amb la desviació del riu que es va fer el 2004, doncs el que s'ha aconseguit és que l'única banda que estigui més o menys viva sigui la banda dreta. O sigui, és on llacunes com Can Dimoni i tot això, doncs encara hi tenen una mica de zoologia per allà voltant, pobret. Sí, efectivament. O sigui, hem de comptar que entre aquella banda, entre l'actual desembocadura i Montjuïc, era exactament igual que el que podem veure ara. Però, bueno, clar, ho han canviat totalment i allò, la banda esquerra ha quedat morta, o sigui, si no fos diguem que per totes les obres humanes que s'han fet en aquella banda no tindríem delta, o sigui, perquè de fet ja hauria arribat pràcticament fins a la Gran Via, i la banda dreta doncs és el que ara encara té un equilibri molt precari, que tampoc no significa que vagi avançant, sinó que simplement les terres que havien quedat d'anys anteriors doncs que es dipositen més o menys i es van reequilibrant. L'única zona de tot el delta del Llobregat que en aquests moments està avançant molt poquet, però avança d'alguna forma, és a Castelldefels, a la zona de Port Ginesta. De Port Ginesta? Sí. De Port Ginesta. Sí. Bé, Port Ginesta, que de fet ja és terme municipal de Sitges, la gent no ho sap, això. Sí. Port Ginesta és el punt on comença el terme municipal de Sitges. Però allà és el punt de contacte entre el delta i, diguem que, el Garraf. Doncs en aquella zona, justament pel fet que està fet al port, doncs fa un efecte de barrera, és el que diem de les corrents de nord a sud, és aquella zona, l'única zona on avança una mica. On avança una mica, doncs, tot el que seria aquella part del delta. Efectivament. Però, bueno, és el que estem dient. O sigui, tota la resta del delta, des de la desembocadura fins aquí a Port Ginestà, doncs està en un equilibri precari. La banda esquerra està morta. Diguem que en el que és un delta simplement s'ha quedat el record diguem que la memòria i una mica en el registre. I la banda dreta doncs és el que està viu. I una mica. I aquí almenys això s'hauria de conservar i bé, s'estan fent coses, Sí. Hi ha accions però igual que està passant amb el PI, tot el que passa, igual que amb el PI de la remunta, està exactament passant a la banda dreta. O sigui, hi ha una sèrie d'interessos que són bestials, de tal forma que tot lo de l'ampliació del port, lo de l'ampliació de l'aeroport, l'Eurovegas que preteníem posar, que encara volen tornar a fer un Eurovegas 2. O sigui, és tota una sèrie d'agressions
però que sapiguem que no només el delta de l'Ebre és el que retrocedeix, sinó que nosaltres també tenim el nostre delta i que ens l'hem matat entre tots. Sí, senyor. És difícil. Fa una cosa de pensar quin serà el futur, no m'ho imagino, no sé com serà això. No sé com t'imagines tu el dibuix del futur del nostre delta. A veure, jo el que crec és que quedarà més aviat com un parc urbà. Com un parc urbà. O sigui, a mi el que m'agradaria és que quedés tot com una zona, com és una de les zones més fèrtils de tota Catalunya, doncs que quedés... L'hort de Catalunya. Exactament. Que en comptes de ser un parc agrari tal com és, que passi quasi bé que fos un parc nacional agrícola. Bueno. I que no es veiés com simplement doncs, un pati de darrere on posar tot el que sigui. Pati de darrere, el títol del documental que crec que van fer ahir o fan avui? El fan avui. Per Televisió de Catalunya. Sí, el fan. El Parc de darrere, un documental que suposo que val la pena de veure perquè fa molta referència doncs evidentment a totes les poblacions que tu has anomenat, a Sant Boi, al Prat, a Viladecans, Hospitalet, bueno, tot plegat, Sí, tot el que és a la banda del Delta. I a més pararan del canvi climàtic, que per cert, demà a l'Espai de Ciència tenim el tema del canvi climàtic altre cop. Parlarem de les conclusions que encara no se saben ben bé de París d'aquests dies, i tot plegat forma part una mica d'això, del nostre patrimoni, no? Que ens fa pensar doncs, que... És del nostre medi ambient. Exacte. O sigui, és del nostre... diguem que... Sí, sabient ecològic, és allà on vivim, que necessitem... És el nostre medi ambient. Gràcies, Ireneu. Moltes gràcies a vosaltres. Per compartir amb nosaltres cada setmana i treure la pols d'aquestes històries i dades que sovint ens desperten la curiositat, però que també ens han de motivar per entendre que les coses s'han de fer bé i que el nostre entorn natural, com tu deies ara, és patrimoni de tots, que és realment l'únic que tenim i que cal protegir-lo. És el nostre ecosistema. O sigui, si no, haurem d'estar dins d'una caixa pi. Sí, senyor. Caixa plàstic, com està ara. Una cosa perquè no quedarà ni pins. Siguem una mica optimistes, va. És que som molt extremistes, jo també. Bueno, escolta, que vagi molt bé el tema del Pi i a veure el Parlament Europeu quines conclusions... A veure si aconseguim alguna cosa, fer força entre tots. Tu aniràs explicant aquí, tot s'ha de dir. Perfectament. Fins la setmana vinent, company i amic, bona fira de la Puríssima, tu també. Moltes gràcies, Amadeu. Mirarem de ser-hi, mirarem de fer alguna passejada per allà encara que puguem. A veure si és veritat. Vinga. Mirarem de passar. I esperem. Vinga, merci.